M'acaba de trucar la meva filla. El meu gendre ha tingut un accident i tinc el dubte si com a treballadora de TMB disposo d'algun permís per anar a l'hospital. Sé que a l'intranet disposem de tota la informació relativa als permisos, però ara mateix no sóc capaç de trobar-la. Hi ha molts accessos a diferents informacions i no ho trobo. Pregunto a un company, però tampoc ho sap. I finalment truco al meu cap per si té aquesta informació, però tampoc em pot ajudar. Tinc un dubte que necessito resoldre amb rapidesa i no sé on puc trobar la resposta. Thank you.